La transparència, l'honestedat i la credibilitat són els grans valors que la candidata d'Esquerra, Marta Aguilar, ha destacat a la llista que encapçala. Ho ha dit en l'acte central de campanya a l'Auditori, que ha reunit també el diputat d'Esquerra a Madrid, Joan Tardà, i que ha reunit un centenar de persones, on també ha carregat contra la sociovergència al capdavant del govern municipal. Aguilar ha fet balanç un cop més de la gestió dels darrers 12 anys del pacte entre PSC i CiU, que per a la candidata d'Esquerra només ha servit per fer capricis i obres faraòniques, dilapidant els diners en època de bonança, i ara ha criticat sense idees per pal·liar la crisi. Que nosaltres els hi estàvem dient que hi hauria una crisi econòmica, que no ens podíem fiar dels ingressos que venien bàsicament de la bombolla urbanística, que no podíem tenir en consideració que eren pa per avui però gana per demà, que no serien diners que els tinguéssim sempre, que aquests diners s'havien de reinvertir en alguna cosa que reinvertís llavors amb recursos de Montcada, i ells ens deien que exageraven. L'acte ha començat amb la intervenció del president de la secció local, Jordi Sánchez, que ha criticat amb duresa els punts foscos en el canvi de files al capdavant de l'alcaldia del PSC i una Convergència que ha dit que tot i manar va d'alternativa. 8 membres de la llista d'Esquerra Acord per Montcada han exemplificat des de les vessants juvenils, econòmiques, industrials o patrimonials els errors de la gestió del govern sociovergent en els darrers anys que han titllat de ruïnosa. El diputat d'Esquerra a Madrid, Joan Tardà, ha alertat del preu que ara s'està pagant com a conseqüència de la crisi amb retallades bàsiques en educació i sanitat. Doncs heu d'acceptar que l'escola pública no sigui l'escola d'excel·lència per la qual treballem els republicans, és a dir, una escola laica, de qualitat, catalana i democràtica. L'escola pública en poc temps serà l'escola dels immigrants i dels pobres. I ens diuen, cal pagar també la penyora d'afeblir la sanitat pública. Amb la qual cosa, qui pot negar que no pot passar el següent, que d'aquí a pocs anys, en funció de la classe social a la qual pertanys, puguis tenir una esperança de vida diferent? Tardà ha acabat encoratjant la militància d'Esquerra a construir des dels ajuntaments i amb aquestes eleccions del 22 de maig l'horitzó d'una Catalunya més lliure, més republicana i més independent que passa, segons ell, per l'única opció d'Esquerra.